Amb el Nadal es multipliquen els reclams per consumir, al mateix temps que ho fan les crides a la solidaritat i a l'empatia. No oblidem que cada cop que consumim, deixem una petjada. Sabem d'on venen els productes que adquirim? En quines condicions han estat elaborats? Quin impacte ambiental tenen? En un món globalitzat, la petjada de les nostres compres pot quedar molt lluny de casa nostra, però no per això és menys real. Té conseqüències sobre el planeta i també sobre els drets econòmics, socials, laborals i ambientals d'homes, dones i infants. Amb la nostra opció de compra o no compra, decidim si la nostra petjada trepitja els drets d'algú altre o fa un pas cap a un futur més sostenible per tothom. Per estendre un model econòmic just i solidari, cal que empreses i governs se'n responsabilitzin, però també com a consumidores tenim poder de transformació. Atura't un moment. Realment necessites això que estàs pensant comprar? Ho pots aconseguir de segona mà, intercanviant o reciclat? Pensa en tot el circuit, no només en com s'ha produït, sinó també en com es distribueix i es comercialitza. Tria opcions justes, tria comerç just i economia solidària per respectar els drets de les persones i del planeta. Aposta per la proximitat, fes vida de barri i consum local, fem comunitat. Tens opcions al teu abast, hi ha molts projectes transformadors que posen al centre la vida i no els beneficis.